Bon, chiquillos i chiquilles, estem fent una tradició de les tertúlies de cada Daniel, però esta vegada estem fent la putxada de l'ermita. La putxada de l'ermita. No, la putxada no, l'ermita. En la sede central del 15M, no?, que ja... Sí, però l'han descontaminat. Ja l'han descontaminat, ja no queda res de lo que quedava. I bé, Daniel, anem a fer així un repàs, com fem ja totes les setmanes, una cosa, estàs convertint ja en un ídolo de masses. Anem a fer un repàs a l'actualitat local, mundial i internacional i de tota la galàxia i de tot el món. I res, anem a parlar de les no imputacions de la infanta de Naranjo de la Limón. Infanta de naranja, un huevo de elefanta. Per quina vols començar? No, home, me pareix molt bé lo de la no imputació. Si tingueren la mateixa vara de medir per tots els demés, és que si no n'hi haurien, però vamos, el problema on està és que si no han imputat al Naseiro, no han imputat al Camps, no han imputat a ningú dels que estan per ahí... A Saplana, a Saplana. Al Saplana, als contrabandistes que agarren per ahí, que enseguida apareixen per casa. És que a mi me pareixeria un contrasentit que imputaren a la infanta, home. Deixen a tota aquesta gent a la fora i a aquestes persones que mantenen la unitat del suelo patrio, com se li pot tratar d'aquesta manera. El problema s'hi basa si els valencians no mos haveren llevat els furs per la força de les armes i poguérem, com estava estatuït en els nostres furs, defensar-nos. Si quan els que manen vingueren així com feien els reixos i dient volem 15.000 florins o diners o el que fora, sí, però vostè mos té que donar això i això i si no, no. Volem que anem a la guerra, sí, però si vostè no mos... Però no. És que entonces crec que les cooperatives no estaven encara. Sí, en aquells temps estaven atrasats, però tots els valencians manaven i exigien als que els governaven, no se deixaven portar com borregos per ahí. I Daniel s'ha posat en tema romàntic ahir. No foten faves que no se pergué una cosa soles en Almansa, se pergué el món. Més que en Cuba. Que més, molt més, i de més valor. Per això a mi me toca ser... Com van a imputar-los? Si es començaren a imputar tots els que estan que fent coses mal, no quedava governs en ninguna de les autonomies, independències i tot el que n'hi ha per ahir, ni governs del que n'hi ha i el que no n'hi ha, però si estan ficats en una sèrie de fregals que ningú sap per on ixen. Ara, a río revuelto, ganancia pescadores. Y ve, Daniel, no sé si sabías que esta semana el gobierno de Aragón, hijo de Zarator, rey de Mordor, o ¿dónde era? El gobierno de Aragón ha llançat una ofensa contra el andorrano de tot, el valencià, l'andorrano de tot. I diu que ara la llengua que parlen en la França de Ponent se dirà la pau, lengua aragonesa pròpia de l'àrea occidental. Oriental. Jo me pregunte, primer, si n'hi ha govern en Aragó, perquè per governar el poble té que notar que n'hi ha algú que se preocupa per ell. Està l'Esperanza Rudissa, que tenia un chiquillo en la NBA. I després, si no té una altra cosa més ridícula, més acientífica i més demostració d'ignorància que dir que el que se parla en la França de Ponent no és el català. Pues bueno, senyor, si vostè ho diu, pues mire, com està llicenciat en llengües filoromàniques i romàniques i en galaicos i a les hòsties, l'home té dret a parlar de lo que vulgui. Ahí veurem la classe de governs que n'hi ha en tot el territori espanyol. Ignorància. Ignorància, barbàrie pura, voler llevar una llengua, voler destrossar-la. Això no ho fan només que els països dictatorials que idioma único i con eso, i se valen de tots els arguments que els pareix a ells. Els la volen acorralar al reducte folclòric. Sí. No, el que volen és llevar-la. Tu ten en compte que les grans multinacionals el que volen és arribar així que tot el món parla anglès. Primer diran que el castellano i després ficaran l'anglès. Arribar a Austràlia, Àfrica, i ells així dominen, compren un producte, fan una pel·lícula, la poden veure en tot el món. O sigui que si tot és qüestió d'economia, senyor mío, si no és un problema de si és aragonès, si és català, si és xino, si és empordanès, no. És economia. No és el mateix vendre llibres de 5 milions que per 50. I això és el recel que tenen. No, ells no defensen ninguna llengua. Ells defensen l'economia dels que els han posat ahí. Ells no estan per els vos, sí. Els vos que
compren en la propaganda de la televisió, però no per les fets. I a mi me dirà que diguen com estava Aragó fa 50 anys i com està ara. Ahí és on tenien que dir, mire, antes no n'hi havia i ara sí, antes no tenien tants hospitals i ara sí. I Daniel, no sé si sabràs que ha tornat la Cale Barraca a fer aparició així a l'escena del País Valencià, antiguo Reino de València, i un home de 60 anys el va parar ahir la policia en València, però, bueno, el va parar, no, el va detenir perquè li va pegar foc a un cotxe de policia local, en 60 anys que tenia l'home. Tu això com ho veus? Jo crec que això és pels vídeos estos que estàs fent tu, que la gent està envalentonant-se, no? Sí, que el que sembra ben replega tempestats. Què se creu? Que podeu tirar a la gent al carrer, explotar-la, pagar-li 100 euros al mes d'estar tots els dies treballant i que se'n van anar a casa contents? Aquells bombes de gasolina porten estos incendis, que si ho provoquen ells, perquè no fan només que enganyar a la gent i provocar-la, llevar subsidi, llevar tot el que s'ha adelantat durant 50 o 60 anys, ells ho han llevat tot, tot. No mos donen perquè a mi em diuen, no, és que n'hi ha que baixar, escolta, tornen vostè a mi tots els diners que està jo pagant tota la vida, tots els diners que jo li done al govern comprant l'IVA i la mare que me va parir, i en aquests diners veurem si me puc jo apanyar o no, i no jo, tots els demés. O sigui, t'obliguen a que pagues i després no volen complir el que ells han pactat, que diuen que t'anaven a donar. No, senyor. No, senyor. Ja que a mi que me tenen que dir. Tota una colla de fills de putes que n'hi ha per ahí, que viuen de la mandanga. Quédame la mandanga y déjame de té. Dame chocolate que me ponga bien. Dame de la negra que hace buen olor. Que con la María vaya todo por. A aquests cotxes no li faltarà ningú, ni els xòfers, ni els 4 policies o 10 que els van protegint. Això qui ho paga? Poca ropa, no, amigo? Però si entren a ma casa, me roben o el que siga, quan venen, jo ja estic en l'altre món. Dime, continuem siguent les tertúlies de Daniel i bé, no sé si sabeu que esta setmana, Daniel, hi ha hagut un acord d'ixos de reciprocitat, d'ixos de les emissions de TV3 i de Canal 9 allí i tal. Lo que passa que ha dit el Fabra que no poden aparèixer expressions en la TV3 com País Valencià, La figa ta mare i Me cague la mare guaparitat en menys d'un minut. Tu això com ho veus? Bueno, pues ahí demostra la quantitat de democràcia i que tenen tots els governs d'ací d'este país, però hasta quan estaven els OE era el mateix, no cregues tu que perquè eren d'esquerres eren més democràtics. Que vols dir que ara quan guanyes són les eleccions no arreglaran res? Però qui ho ha de desarreglar si no van ser ells quan manaren? Si en aquell moment haveren dit les coses com són, que ho haveren ficat, avui no estaríem en aquests casos, però ells no volien. Perquè, clar, de la qualitat política dels d'allà dalt als d'ací baix, era tan gran que estos dient, nosaltres no podrem obrir la boca mai perquè són uns indocumentats a la dreta i a l'esquerra. Perquè tu dime, on està l'esquerra si al País Valencià? On està? Jo és que la vull veure, vull sentir-la, vull que me diguen què fan. Què fan? No fan res. Senyora, que venen els rojos, pues en cas de más pelar-los, que vinguen. Pues sí, els rojos. Així els rojos són més blaus que els blaus d'allà d'Alemanya. Vinga, va, els rojos. Tu me diràs quina oposició té el Partit Popular així. Ninguna, llevant de les excepcions que calguen, home. Tampoc hem de fer... Saludo pa Mónica Porta. Però de cada 199, el mateix els dona estar en una banda que en l'altra. Canvia xicotes matisos que al final va ser el mateix. Com Blasco i de la Ribera, no? Anem acabant ja les tertúlies de cada Daniel des d'ací, des de l'ermita de Godella. Com es diu esta ermita? Ermita El Salvador. L'ermita nova està allà. Quan se nota quasi que eres de Godella i eres un beato de tota la vida. Això sí. I parlant de beatos y cosas boniques, el ministre del Interior dice el día... Eso lo dejamos para luego, si le parece. Primero hablamos de lo de hoy y luego de otras cosas, porque el aborto tiene poco que ver con ETA, ¿verdad? Sí, desde luego. Bueno, tiene algo que ver, pero en fin, no demasiado. Va dir esta semana que Cale Barraca... el aborto era... i la ETA tenien algo que veure, però no massa, com este programa, ja ho saps tu. Sí. I res, això què, Daniel? Home, pues ja té. El personatge se queda retratat ahí. O sigui, comparar la llei de l'aborto i d'ETA, bueno, és la falta d'arguments d'esta gent. Però és que ells són capaços d'agarrar una professor que se desfà a mitjà i dir que ha sigut la ETA i ha sigut un pobre home que ha tropeçat en el cidi i armat, doncs ells han dit, això ha sigut la ETA. Pues si és que el dia que van a la dreta li lleven la ETA, no sabran de què parlar. No tenen arguments de ningun tipus. Ells ha de ser tot, no, és que eres de la ETA. No, és que és un terrorista. No, és que això... Pues això, però que això ja és de xiste. Si ells porten el tema de la ETA, però si la ETA, senyor meu, ja digué que no anava a fer res, que se queda...
Pues no, que demanen perdó. I vosaltres, desfusilats i destorturats de quan s'acaba la guerra, veu demanar perdó? Jo me crec que no. Jo penso que tampoc. Així tota la gent que mos mana a xurar la Constitució. Jo crec que n'hi ha una persona al capdavant del govern que no ha xurat la Constitució. Senyor mío, entonces, perquè és de Messi i alguns no. Pues ahí és on està la cosa. Ix és el detall. Parlar per no callar. I ells diuen barbaritats perquè diuen, bueno, mentre parlen d'això no parlen d'una altra cosa i punto. No n'hi ha més ETA i més Santa Maria que sincera. Molt bé, doncs moltes gràcies al Calvo per aguantar-nos el micro i aguantar-la per la regalícia de l'Ortego, deia, la millor regalícia del món, ja sabeu, els 3 grans a 2 euros. Así com si fos el hachís, tio.